el primer de la llista alcaldable a les eleccions de 2019. Tot el món el coneix. És una persona molt capaç, que ha sigut capaç d'estirar aquest col·lectiu inclús en els moments més difícils. Que siguent uns xavals que tenen idees, ha tirat a les esquenes un món que persones molt més preparades del que anàvem nosaltres no han sigut a voltes capaces d'aguantar. I ha tirat endavant això contra viento i marea, que diuen en alguns llocs. Ell és tècnic superior en administració i finances, ha treballat a la banca i a la gestió i comptabilitat, és el cofundador d'aquest col·lectiu i és copropietari en aquests moments d'explotacions agrícoles Barberà i Carbonell. Ha sigut, a més, el nostre regidor durant 4 anys a la Pobla Llarga i, al meu parer, és el candidat millor preparat de tots els que vagin a presentar-se en les diferents llistes electorals. Ell és Daniel Carbonell i Barberà. Fort aplaudiment. Bé, bona vesprada a tots i a totes. Esperem que el temps ens respecte. Per a mi és un autèntic orgull veure tanta gent avui ací. Donar de nou les gràcies per vindre a totes i a tots, i en especial els càrrecs de la comarca, com són l'alcalde Manuel, o Maria de la Ciutat Ibarloc, o Vicent d'Alberic, o Baldo de Sueca. Per a nosaltres sempre serà Baldo de Sueca. També, per a mi mereix que el nombre, i és que tenim així l'exalcalde d'Esquerra Unida de la Pobla Llarga, José María Botella. En primer lloc, vull donar les gràcies al col·lectiu per valorar tan positivament la meva tasca de regidor aquests 3 anys i decidir per consens unànim proposar-me a l'alcaldia a les eleccions de 2010. Per a mi és un orgull representar aquest equip de treball tan preparat, tan format i en creixement constant. I és una il·lusió veure que Lluïsa Botella i Joan Company m'acompanyen als primers llocs. No tinc cap dubte de que seran escollits regidors el pròxim any i faran una gran tasca. Qualsevol dels dos seria un gran cap de llista. Tenim el futur assegurat com a col·lectiu. Un fort aplaudiment per als pròxims 2 regidors, Lluïsa i Joan. Feia temps que no parlava als actes de col·lectiu, perquè aquests anys anteriors eren amb més protagonisme cultural, i perquè jo ja parlo prou, i cal deixar que senten també altres veus que han d'anar agafant protagonisme. Avui aprofitaré i farem memòria de les qüestions més importants d'aquesta legislatura, i em perdonareu si em faig un poc llarg. Tot el que vaig a dir ho teniu als 7 butlletins que hem publicat aquesta legislatura d'informació municipal. Han sentit bé. Molts més que qualsevol altre grup municipal. Una gran tasca realitzada per aquest equip humà. Aquest col·lectiu va decidir que era una prioritat informar a la població de l'actualitat municipal i de la nostra tasca cada 6 mesos. Cadascun d'ells ha alçat revolt i ha estat llegit, cosa que ens produeix una gran satisfacció. L'últim fa una setmana, i això ens situa en el centre de la partida. En les eleccions les passades eleccions es va complir allò que ja portàvem dient des de 2011, i és que si Compromís aconseguia representació en la Pobla Llarga, acabava en la Pobla Llarga el govern del Partit Popular. I així va ser. Enviàrem en 2015 al Partit Popular a l'oposició. El Partit Socialista no tenia majoria absoluta. Esperàvem la seva telefonada per a rebre una possible proposta d'entrar al govern. No la rebrem. Al mateix temps que sí que veiem com la va rebre Esquerra Unida, i aquest la rebutjava. Així que prenerem nosaltres la iniciativa i els presentarem un acord d'investidura. Nosaltres votaríem a favor de la investidura i ells es comprometien a complir amb unes quantes reivindicacions. No podíem fer altre vot més que el vot a favor del canvi, però tampoc ho volíem regalar a canvi de res. A partir d'ahir ens quedàvem a l'oposició i ells governarien en minoria. Ens acceptaren l'acord, el qual deia:
no tancar cap dels serveis públics actuals municipals i atendre'ls amb condicions dignes, fomentar decididament la participació dels ciutadans en la política local, millorar la política lingüística i cultural del nostre poble, tornar el seu nom a la plaça País Valencià, millorar les ajudes d'emergència i realitzar una auditoria que reflexe quina és la situació actual del consistori i quina és la viabilitat per als pròxims anys i fer-la pública. Per a nosaltres, el punt més important i el que ha sigut una línia roja durant tota la legislatura per a les nostres decisions és el de no tancar cap servei públic municipal. Com ens havíem compromès amb tots vostès, seríem garantia dels nostres serveis amenaçats per la greu situació que ja aventuràvem anava a tindre el nostre poble. Recordeu el repàs de la gestió del Partit Popular que realitzàrem als Infocompromís número 9, 10 i 11 de la passada legislatura i la ruta del malbaratament paulatà que realitzàrem amb totes aquelles dates, totes les xifres i dades que publicàrem en aquests documents. Ja adelantàvem els problemes que anàvem a tindre. Alguns es deien apocalíptics, per dir-ho, que això no era cert. Ens deien de tot. I al remat resulta que ens quedàrem curts en les previsions. El desastre que havia deixat el PP era major del pronosticat. Des del minut 1 de la legislatura no van parar d'aparèixer sentències sense pagar als calaixos de l'Ajuntament i encara no hem parat. Fa pocs dies hem conegut que hem de pagar 60.000 euros d'interessos i hem de retornar 185.000 euros de la subvenció que vam rebre de Diputació per a l'equipament del Monterrey. Cadires, equip de so, etc. Que ni tenim l'equipament ni tenim els diners. Tot això, sumat, tot el que vaig dir, sumava més d'1 milió d'euros, que sumat al préstec de proveïdors de 2012 hi ha un altre préstec anterior, per a que els pobletans no perderen el servei ni els treballadors la seva feina, nosaltres garantiríem amb el nostre vot a favor o la nostra abstenció l'aprovació de mesures impopulars i difícils. Cosa que no va fer en la majoria de votacions cap altre grup municipal de l'oposició, demostrant així la nostra responsabilitat, la coherència i la valentia d'aquest grup de gent. No deixarem l'equip de govern sol apartant el partidisme, mirant pel futur del nostre poble. Junt amb l'equip de govern pujarem l'impost de vehicles, l'IBI 3 anys seguits, l'aigua, creació de noves taxes, cobrament de quotes urbanístiques, etc. Mesures molt dures, que no ens amaguem de dir. Aprovarem l'auditoria, la modificació de crèdit per sanejar els comptes falsos del PP i moltes coses més. Ningú li pot dir a aquest col·lectiu que no va estar a l'altura de les circumstàncies. Ningú. A l'aprovació de les noves taxes, llançarem la primera proposta electoral per a les eleccions de 2019 i ens comprometerem amb vostès a eliminar la taxa per expedició de documents si entrem a governar, perquè considerem que aquesta no soluciona el problema de deute del nostre poble. Al mateix temps que recolzàvem a l'equip de govern, exigíem que calia demanar responsabilitats als culpables i fer una assemblea ciutadana convocada des de l'Ajuntament per explicar més encara la situació del nostre poble, ja que no ha estat prou ben explicada. Que la gent participara i se li poguera resoldre els seus dubtes. Això el Partit Socialista mai ho va dur a terme. Allà ells han perdut aquesta oportunitat històrica davant del seu poble. Demanarem participar en la decisió d'on van els diners per a inversions al nostre poble, perquè si estem per al roí, també volíem estar per al bo. I mai ha sigut possible. Sempre ha decidit el Partit Socialista unilateralment on han anat aquests diners. Nosaltres a assabentar-nos per decret d'alcaldia 3 dies abans del ple de cada decisió. També hem intentat posar el nostre gra d'arena proposant solucions per a algunes de les infraestructures inacabades del nostre poble. Alguns exemples són proposar que abandonaren el projecte del PP a la sèquia de la Mineta. Aquest projecte del PP de recuperar la pesca en aquesta sèquia, on van les aigües sobrants, és una autèntica botxeria. Tot el poble pot veure lo inservible que és aquest poble. Ningú aprofita aquesta inversió. Allí està tot llançant-se pedra com tantes altres coses. Nosaltres no compartim la botxeria de projecte de Teatre Monterrey, de més de 1.000 places per a ser una referència comarcal. Si a la Casa de la Cultura caben 200 i quasi mai l'omplem.
Hi ha una subvenció que arriba a poc cada any, fins 2021, per a aquest projecte. Els tècnics municipals diuen que arribarem a 2021 i no estarà acabat en els diners que falten per vindre. Nosaltres el que proposem en diverses ocasions és que el que cal és una modificació de projecte per adaptar el projecte als diners que tenen que vindre i així a 2021 que hi hagi alguna cosa inaugurat per a que els pobletans i pobletanes ho puguen gaudir. I no arribar a 2021 en un altre desastre. Advertint que no perden les subvencions de modificació de projecte i d'honoraris de la Generalitat i la Diputació, com ja ha passat. I que deixen, que el Partit Socialista deixi d'actuar amb el Monterrey a la babalà. Enguany en què destinem els diners que vindran? Doncs anem a fer uns vàters. Enguany en què vindran els diners de la subvenció? A què els destinarem? A fer una sala d'exposicions. Posem-nos a la feina i modifiquem el projecte i programem què fer cada any fins 2021, perquè 2021 ja estem. Ja han passat 3 anys i la modificació encara no l'hem vist. Per al nostre aeroport de Castelló particular, el pàrquing de camions, com ja diguérem a la ruta del malbaratament que realitzarem en 2015, nosaltres no sabem què fer. Amb humilitat ho diem, no sabem què proposar. Estem oberts a escoltar les propostes dels pobletans i pobletanes per buscar alguna alternativa i donar-li alguna utilitat a aquest despropòsit del PP, el pàrquing de camions. L'estructura que anava a ser la nova residència per a majors, després de que el Partit Popular tancara la residència pública municipal al centre del poble, la tenim abandonada, perdent-se. Al final no se podrà aprofitar. Hem demanat un informe jurídic i tècnic a l'Ajuntament per a saber si és nostre o no i en quin estat es troba aquesta infraestructura. A què esperen per agafar aquest informe i anar a lluitar a la Generalitat Valenciana per a que acabi aquesta residència pública per a la comarca i aprofite aquesta inversió? Hem passat 3 anys i aquest tema no avança. Una de les propostes de compromís per a les pròximes eleccions autonòmiques serà la creació d'una xarxa de residències públiques. Nosaltres farem el possible per entrar a aquesta xarxa. L'auditoria recomanava que per evitar més sentències condemnatòries calia instal·lar una línia elèctrica de tensió mitjana a la 3a fase del polígon, ja que no n'hi té. Proposàrem que se realitzara utilitzant la subvenció dels PEPOs de Diputació, seguint sense línia construïda. Ja vindrà el problema. Un altre dels problemes que tenia i té el nostre Ajuntament són els procediments judicials amb alguns treballadors i que estan costant-nos moltes despeses econòmiques tant en advocats com en sentències condemnatòries, que no ens podem permetre. Des del minut 1 de la legislatura ens hem posat a disposició de l'equip de govern i mostrat el nostre interès per acabar amb aquests problemes judicials, amb diàleg aprofitant que hi havia hagut un canvi. I no sols no s'ha aconseguit per part de l'equip de govern, sinó que alguns han empitjorat i d'altres han perdut condemnant a l'Ajuntament i hem pagat. L'equip de govern també ha anat empitjorant la falta de transparència en aquest tema amb nosaltres i no ens facilita informació. Sempre hem d'anar preguntant per sol·licitar-la a nosaltres, si ens atrevem. Tampoc ens informen quan contracten algun treballador eventual. Ens hem d'assabentar per butlletí oficial de la província. Nosaltres sabem de primera mà que els treballadors el que volen és solament treballar, que se'ls solucioni el seu conflicte i ser apreciats per la tasca que fan. I nosaltres volem treballar colze a colze amb ells, pel nostre poble i no anar contra ningú. Acabem amb aquesta sangria. Al nostre Ajuntament hi ha un autèntic desordre, un complement de productivitat que ja no sabem ni per quin motiu el cobra cadascú. I cadascú cobra una quantitat diferent provocant desigualtats salarials. No hi ha una relació de llocs de treball que diga quines són les funcions de cada treballador, ni tampoc un conveni propi que els treballadors sempre han demanat. Hem proposat en diverses ocasions una solució a aquest problema i que nosaltres garantiríem la majoria suficient per a la seva aprovació. Seguim a l'espera. Aprovarem conjuntament els pressupostos de 2016, deixant clar que la inversió que l'Ajuntament feia a la Unió Musical de la Pobla Llarga de 8.000 euros no es tocava, ja que havien proposat baixar-la de 8.000 a 4.000. La nostra Unió Musical és un centre educatiu més del nostre poble i aconseguirem mantindre aquesta partida en favor de la banda. Al pressupost de 2017 veiem que s'havia eliminat la taxa de vol i subsol de 38.000 euros d'ingressos que paguen les empreses subministradores. O dèiem
ho diguérem i ho rectificàrem. Apareix una nova partida de 75.000 euros per al 700 aniversari del nostre poble. Ens diuen que és un conveni singular de Diputació. Demanem còpia, no ens la donen i fem una abstenció al pressupost per aquest motiu. Abstenció que garantia que el pressupost pogués tirar avant. A l'últim ple, per fi ens han donat una còpia d'aquest conveni. I no era de 75.000 euros com ens digueren en un principi, sinó de 36.000 euros. La resta del cost ja l'hem pagat entre tots. Hem col·laborat activament en la cultura per al nostre poble, des de l'oposició. Poc més se'ns pot demanar. El millor exemple és mitjançant el nostre representant al Consell de Cultura Municipal, Ferran Pastor. Tots heu pogut gaudir del magnífic documental d'història de la Pobla Llarga realitzat per al 700 aniversari del nostre poble. Més d'un any de feina sense res a canvi, totalment gratuït, perquè ens estimem el nostre poble. I no ens importa treballar per ell. Documental dirigit per Ferran Pastor i Emilio Ferrer. Per als que vos demani un fort aplaudiment per la seva tasca, s'ho mereixen. Ara fa un any, com tots sabeu, tinguérem un punt d'inflexió en la legislatura, amb un pla d'ajust proposat pel PSOE en sols 3 dies de temps a correcuita, amb el qual feien una patada llevant, com ja va fer el PP en el seu dia, a fer front al pagament del deute i deixar el greu problema per a 2019 i 2021. Ja pagarem, sense solució. Mentrestant, a pagar més interessos als bancs. Per aquesta gestió sí que pagarem més diners als bancs. Aquest pla d'ajust trencava la nostra línia roja de no tancar cap servei públic municipal, ja que l'Estat, a canvi d'aquesta carència en el pagament del deute, exigia el tancament de les ajudes a associacions i clubs, reducció de plantilla, etc. Realitzarem reunions d'urgència de col·lectiu davant aquesta proposta que podíem fer per impedir-ho. Com podem jugar les nostres cartes millor amb un sol regidor? Havíem d'actuar amb intel·ligència i estratègia, suportar la pressió i no confiar en ningú. En primer lloc, intentar tombar l'aprovació del pla d'ajust, ja que el govern està en minoria, i coordinarem i liderarem una oposició al pla d'ajust per al plenari amb tots els grups municipals i donant una alternativa sempre. I degut a la no assistència d'una regidora del PP, aprovarem aquest pla d'ajust. Però nosaltres sabem que amb el PP no podem confiar ni per a comprar pipes. Per tant, ja teníem el següent pas pensat. El d'intentar impedir l'aplicació d'aquest pla d'ajust una vegada aprovat. I començarem una mobilització d'aquest col·lectiu històrica. Començarem el mateix ple amb una foto i nota de premsa i difusió d'aquell pla d'ajust. Eixirem a la fira a repartir un pamflet alarmista per fer despertar a la població davant un greu problema. I llançarem un butlletí a totes les cases del poble. Crearem una caldera de pressió social enorme, molt potent, molt més potent del que nosaltres pensàvem que seríem capaços d'organitzar. Posteriorment, vivíem el primer intent de fer complir el pla d'ajust, fent un acord amb la Mancomunitat perjudicial per a l'escola d'adults, que no garantia la seva supervivència i podia acabar amb el seu tancament. I anàrem a parlar amb les professores d'aquest centre, a les que aprofitem per donar les gràcies pel seu treball, la seva valentia i el bon tracte que ens donarem. També parlarem de nou amb la resta de grups de l'oposició sobre aquest problema, convidant-los a que parlaren amb les treballadores per informar-se millor. L'oposició a aquest acord de tots els grups polítics de l'oposició i de les mateixes treballadores, que digueren no rotund i unitari a aquest acord, va fer retrocedir l'equip de govern retirant aquest acord de la taula. Volem agrair públicament, que ja ho farem en el seu butlletí corresponent, a l'equip de govern la seva predisposició a escoltar i a tirar enrere, rectificant. Demostrarem a tots que anàvem a actuar d'aquesta manera en cadascun dels intents per fer complir aquest pla d'ajust, per defensar els nostres serveis públics i que teníem la capacitat per fer-ho. I passat més d'un any podem dir que el pla d'ajust no s'ha complit i els nostres serveis segueixen funcionant, cosa de la que estem ben orgullosos. Però hi havia una segona part que ens seguia preocupant d'aquest pla d'ajust,
i era el fet de que l'equip de govern tenia una carència en el pagament del deute fins 2019 i 2021. Ho veiem una irresponsabilitat gravíssima i ens preparàvem per a jugar les nostres cartes al pressupost de 2018. Ens oferiren un xec en blanc a la negociació per a proposar el projecte que volguérem a canvi de sumar-nos al pressupost. I el projecte que va proposar aquest col·lectiu fou avançar el pagament del deute per a que les futures quotes de 2019, a partir de 2019 i 2021 siguin assumibles i no posen en perill els serveis municipals i els nostres treballadors. Ens digueren que no, ells volien fer política i escrigueren diversos articles dient que Compromís volia pagar als bancs. Evidentment no responguérem a la provocació i actuàrem amb prudència i paciència. Anàrem al plenari i este viatge sí, tots els grups de l'oposició votaren no i així tombàvem aquella proposta de pressupost de l'equip de govern. Poc després l'equip de govern anunciava que el superàvit del pressupost de 2016 que havíem aprovat conjuntament es destinava a avançar deute, cosa que celebràvem i votàvem a favor. Ens tornàrem a sentar a negociar, però no aconseguirem posar-nos d'acord en la quantitat que hi havia que destinar a avançar el pagament. I ens quedàrem amb el no. Però ens alegràrem molt de que la negociació havia avançat en positiu i l'aproximament en els objectius comuns de Compromís i el Partit Socialista tornava a aproximar-se. Ens anunciaren també que el superàvit de 2017 també anirà per avançament del deute. I fa pocs dies l'Ajuntament va anunciar que avançarà 30.000 euros a pagar deute mensualment. Celebrem aquesta decisió del PSOE i ens quedem satisfets de veure com el PSOE també paga als bancs, com tot el món. Ara l'equip de govern ja no és a vendre que pagar als bancs és una cosa negativa. Com canvien les coses? Ara ho anuncien com una cosa en positiu, la rebaixa del deute. I així ens podem trobar en el camí. El nostre poble ho necessita. Aquesta és la visió i l'experiència de Compromís, la nostra. Vull fer aquest esclariment perquè estem segurs que el que contaran la resta de grups serà diferent i la respectem. Cadascú ja es quedarà amb la versió que estime oportuna. Ara, seguir treballant en busca de l'acord conjuntament. En campanya diguérem que volíem ser la veu de la gent a l'Ajuntament. I ja portem 85 instàncies i 104 pregs i preguntes orals en plenaris i comissions de temàtica únicament local, on intentem donar solució a xicotets problemes de la vida quotidiana de la gent. Per a nosaltres, molt importants. Des de problemes d'il·luminació, problemes de poda, problemes vials, horari especial de biblioteca, xicotetes millores d'instal·lacions municipals, exigències de la compra de desfibril·ladors, pintura de passos de peatons, línies de carreteres, solucions per al pont inundable de Sant Joanet, concert per a l'any Ovidi Montllor, tancament de zones perilloses com l'estructura de la residència, instal·lació de fonts, plantació d'arbres, neteja de patis, recollida d'escombraires, contenidors en mal estat, i així podria seguir tota la vesprada. Ens hem convertit en autèntics periodistes locals. També portem 40 mocions presentades al plenari, de política més generals. Alguns ens diuen que per què les presentem si això no és política local. Doncs les presentem perquè aquests problemes que nosaltres denunciem també afecten a la vida dels nostres veïns i veïnes i no podem quedar-nos silenciats ni immòbils sense fer pronunciaments al respecte. No som equidistants. En aquesta tasca supramunicipal del nostre col·lectiu vull fer menció de la gran tasca internacionalista en tots els pobles del món i la sanitat universal del nostre company Caït. És un orgull per a nosaltres que representi aquest col·lectiu allà on va. Un fort aplaudiment per a Caït. Durant aquests anys que portem en política local, hem rebut algun menyspreu, desprestigis o manipulacions interessades per part d'alguns grups municipals cap a nosaltres o les nostres publicacions. Ho assumim amb esportivitat, ens ve amb el càrrec. També som humils i admetem que som humans i cometem errors. No som perfectes. I que a vegades les coses se poden dir de moltes maneres i no sempre s'escolleix la millor. Però hi ha una falta de respecte que vull nombrar especialment i és un atac a la llibertat d'expressió del nostre secretari local, Joan Company, pronunciada pel Partit Socialista, que aprofitar una crítica publicada al Facebook personal del nostre secretari local, una nit de festa, on qüestionava les polítiques antivalencianes del Partit Socialista quan han governat,
i amb una dura mala interpretació i manipulació li exigien la seva dimissió com a secretari local del bloc. Avui vull mostrar, en nom de tot el col·lectiu, el nostre suport al nostre secretari local, Joan Company. Per al que vos demane, un fort aplaudiment. Els deu preocupar molt, a nosaltres també ens preocuparia, que des que Joan és el nostre secretari, en setembre de 2015, que no hem perdut unes eleccions a la Pobla Llarga. Hem sigut primera força a les dues estatals, amb Joan Baldoví de cap de llista i Joan Company com a secretari local. Una de les moltes tasques que hem volgut fer aquesta legislatura i que hem fet amb molt de gust era treure de l'oblit el nostre regidor Simó Copoví i Canals, així com dignificar la seva tasca com a regidor del nostre poble per la unitat del poble valencià. Tasca que començarem a fer al discurs d'investidura, recordant que jo no era el primer regidor nacionalista ni del projecte que tenia la Pobla Llarga, sinó que des de 1987 fins a 1991 va estar Simó. Aquest col·lectiu no oblida els seus companys ni la seva lluita. Moltes gràcies per haver acceptat el nostre guardó. Demano un fort aplaudiment per a Simó. Com veieu, amb un sol regidor hem intentat incidir a l'agenda política del nostre poble. I en moltes ocasions ho hem aconseguit. Hem marcat agenda política. I amb l'acte d'avui marquem també els temps electorals. Portem la iniciativa. Aquest any que queda anem a seguir la nostra tasca com a oposició constructiva. Fins l'últim dia en les decisions difícils per a garantir l'estabilitat i el futur dels pobletans. Al mateix temps que serem durs en allò que no compartim perquè considerem que posa en perill el nostre futur. Però a banda d'aquesta tasca institucional, avui comencem una tasca orgànica i organitzativa molt important, el coet d'eixida per a les eleccions de 2019. Sabem que molta gent està molt receptiva amb aquest col·lectiu. Volen escoltar-nos, contar-nos els seus problemes, dir-nos les seues propostes. Fins ara, això no ho havíem aconseguit mai. I ara que tenim l'ocasió, no anem a deixar-la passar. Anem a aprofitar l'ocasió per a parlar amb la gent, per a recollir les seues propostes i dubtes i anar preparant el nostre programa electoral. Anunciem que realitzarem diverses accions de carrer per fer-ho possible i aproximar-nos a la gent. Nosaltres també volem escoltar-vos. Estem a la vostra disposició. Eix és el motiu principal per el que avui anunciem els 3 primers candidats de la llista. Per a quan parlem amb la gent, dir-vos ja quins seran els nostres futurs regidors i regidores. Aprofito això per demanar disculpes a diverses persones que esteu a l'espera molt de temps per a parlar amb mi. Ens posarem al dia. La nostra campanya no serà destructiva, serà en positiu. Venim a sumar, en busca de l'acord amb la resta de forces progressistes, a aportar el nostre gra d'arena i a ser garantia de la supervivència dels nostres serveis municipals i, per tant, del nostre poble davant la greu situació que vivim. Sabem que molta gent se sent enganyada pel Partit Popular i no els falten motius. També hi ha molta gent progressista que ja ha fet el pas de votar a Compromís per primera vegada a les últimes eleccions. I molta gent jove que comparteix projecte amb nosaltres. És el moment de posar-se a treballar per millorar la nostra representació a la Pobla Llarga en 2019 i ser més decisius encara. El canvi va començar en 2015, però no va acabar ahir. El canvi continua i nosaltres treballarem per a que en la Generalitat Valenciana i en la Pobla Llarga hi hagi un govern d'esquerres liderat per Compromís. Liderat per Compromís. Moltes gràcies.